I encara sobre Síria, en relació amb aquest mateix conflicte, el diari francès Le Monde ha publicat avui un reportatge que assegura que el règim sirià ha utilitzat armes químiques contra la població civil, un fet que està sota sospita des de fa mesos per la comunitat internacional i que ara ha explicat un fotògraf del diari traslladat a la zona. En el reportatge assegura que va viure un atac d'aquestes característiques en la seva pròpia pell el dia 13 d'abril passat, quan acompanyava un grup de rebels a la regió de Damasc. Explica com va veure els soldats tossint, vomitant i ofegant-se, i moments després en va patir els efectes ell mateix. La utilització d'armes químiques està prohibida, tot i que Síria és un dels pocs països que no ha signat la convenció. Tot i així, si es confirma la notícia, el règim d'Al-Assad podria veure's amenaçat per una acció exterior. El conflicte de Síria ha tornat a posar sobre la taula les armes químiques, unes armes que haurien d'estar ja eliminades, però que de tant en tant reapareixen sense que mai ningú no en pugui aclarir clarament la presència o l'origen. Avui en parlarem amb Pere Ortega, coordinador del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau. Senyor Ortega, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. I moltes gràcies per tornar a les notícies de les 10. A vosaltres. Quina és la definició d'una arma química? Què és una arma química i què no ho és? Bé, una arma química, ja ho diu la seva paraula, és aquella que està confeccionada amb agents químics tòxics. Aquesta és, diguem, la perillositat. I hem de diferenciar de les armes biològiques o formen part de la família? Sí, no formen gens part de la família. Les biològiques són aquelles que estan formades per agents vius i, per tant, que són aquelles que porten organismes vius, que poden ser bacils, virus, etc., i que afecten els sistemes immunològics de les persones i que, per tant, poden propagar malalties, diguem així, i que van ser utilitzades precisament per infectar amb aquests virus a persones durant la Segona Guerra Mundial. Queda ben clara, doncs, la diferència. Tornem a les armes químiques. Hi ha un llistat de les que existeixen? Quines són les principals armes químiques que existeixen al món? Bé, jo primer voldria... Clar, les armes químiques, com les biològiques, com les nuclears, són armes de destrucció massiva. Jo que volia, primer, com a primer principi, la diferenciació cada dia és més feble, més dèbil entre el que és una arma convencional i una arma de destrucció massiva. I això també ens passa amb les armes químiques. Malgrat hi ha una convenció que es va fer l'any 93, 1993, em sembla que es va posar en marxa a partir del 96-97 i que han signat la majoria de tots els estats membres de la comunitat internacional, si no m'equivoco, 188 sobre 193, per tant només falten 5 que el signessin, i un d'ells és Síria, i per aquí està la preocupació de la possibilitat que les utilitzés, si és que les té, cosa que no està del tot verificat. El fet és que les armes químiques són aquelles armes que estan amb uns agents químics com, per exemple, el fòsfor, el clor, el gas sarin, el gas mostassa. Aquestes són les més conegudes. I què provoquen? Doncs provoquen greus cremades, asfíxia, provoquen alteracions també en el sistema immunològic i que poden inclús provocar la mort. Depèn de la quantitat d'aquest gas nerviós, que se'n diu, i que s'han utilitzat per primera vegada en la Primera Guerra Mundial. Li anava a preguntar, històricament, quan es comencen a utilitzar les armes químiques? Bé, també arma química des de la invenció de la pólvora, que és un producte químic, d'una barreja de productes químics. La química s'utilitza en la fabricació de qualsevol explosiu i, per tant, de qualsevol projectil. Ara, quan s'utilitza només com a producte químic tòxic per infectar persones i, per tant, és en la Primera Guerra Mundial, que s'utilitza el gas mostassa i el gas nerviós i el gas de clor, que provoca cremades i provoca asfíxia. I és immediatament utilitzat per Alemanya contra les tropes franceses, i que això posa immediatament a la comunitat internacional sobre l'avís que s'han de prohibir, i que es prohibiran posteriorment en un tractat de Ginebra. Quina mena de prohibició s'estableix respecte a les armes químiques? La seva utilització total, i és la primera convenció que es fa a Ginebra sobre armes químiques, es fa després de la Primera Guerra Mundial, no recordo l'any, el 25 o així, però que després
en la Segona Guerra Mundial, malgrat no es van utilitzar per les potències occidentals, sí per Japó, podríem dir que van ser utilitzades d'alguna manera, perquè no ens recordem que en els camps de concentració nazis, per l'Alemanya nazi, per exterminar a persones, s'utilitzava el gas ciclón. Clar, no va ser com una arma de guerra, però com un gas mortal per eliminar milions de persones. I darrerament, senyor Ortega, en quins conflictes armats s'han arribat a utilitzar armes químiques? Doncs en bastantes. S'han utilitzat en diverses ocasions. Jo recordo un cas important, crec que va ser en el 2002, el 2002 no, en el 97, que al Japó, en un atac d'una secta en el metro del Japó, de Tòquio, es va utilitzar una bomba de gas sarin que va provocar 12 morts i més de 5.000 ferits greus. Per tant, s'ha utilitzat, pot ser utilitzat. Ja se'n diu que les armes químiques són les armes dels pobres, perquè és molt fàcil fabricar una arma química, perquè amb pocs ingredients mortífers barrejats pots fer una bomba química. Per això, si les potències tenen armes de destrucció massiva de tipus nuclear, doncs els països pobres van començar a fabricar armes químiques. Llavors, altres casos... Aquest cas que ha explicat el Japó és un cas en què s'utilitza una arma química... Per una secta. Per un grup, diguem, terrorista. La lluita antiterrorista, per entendre'ns, no? O contra una secta, en aquest cas. Sí, contra una secta. No. Una secta l'utilitza i el dissemina en el metro de Tòquio. I el va posar i va infectar la gent d'una forma terrorista. Va ser un acte terrorista, evidentment. Entesos. Després que recordi, el cas més conegut és el de la guerra Iraq-Iran. Iraq va utilitzar gas mostassa contra l'Iran en la guerra aquella. Precisament, hi poso aquest exemple perquè va ser investigat per les Nacions Unides que una de les carcasses que contenia el gas mostassa utilitzat per Saddam Hussein en aquella guerra era de fabricació espanyola, fabricat per l'empresa Expal Explosivos Alaveses, la carcassa. El producte que contenia no, però també es diu, i està investigat, que les armes químiques de Saddam Hussein havien estat gràcies a la col·laboració dels Estats Units, d'Alemanya i de França. Per tant, hi ha hagut col·laboració en aquella guerra. Recordem que l'aliat era Saddam Hussein. Després, en canvi, s'han utilitzat en altres ocasions. Per exemple, hi ha dos tipus d'armes químiques que no es contemplen com a arma química i són prou conegudes. Però que ho són. Sí, jo crec que sí. És un debat entre els experts. Jo no soc expert, jo no soc químic, ni soc de lletres, però que són el famós agente naranja, el gas taronja que es va utilitzar en la guerra del Vietnam per als Estats Units com a defoliant i que va infectar moltíssimes àrees geogràfiques del Vietnam, i l'altra, la més coneguda, és el gas aquest, ara em surt el nom, que ha utilitzat en diverses ocasions als Estats Units i Israel quan l'atac a Gaza, aquesta que és de... Disculpin la... El fòsfor blanc? El fòsfor blanc, ara, no sortia el nom. El fòsfor blanc, el famós fòsfor blanc, la Convenció de Ginebra diu que no es pot utilitzar en zones, diguem, altament poblades, que només pot ser utilitzat com a objectiu militar, contra objectius militars. I, per tant, si Israel la va utilitzar, i està demostrat en els informes de Nacions Unides, en la guerra del 2008-2009, en l'atac contra Gaza, podíem considerar que va ser un crim de guerra i que es van utilitzar altres tipus d'armes de tipus altament... A veure, parlem de les més conegudes, el fòsfor blanc. El fòsfor blanc es va utilitzar per als Estats Units en l'atac a Fallujah del 2004, també en Iraq. Després hi ha altres armes que tampoc se consideren químiques, per exemple, les d'urani empobrit. És això o no és una arma química? Sembla que no, però en canvi els efectes sobre la població civil són greus i a més tenen... Per tant, s'assignen tractats, però al final alguns països troben la manera de convertir en arma no química una arma que és química i utilitzar-la. En tot cas, se sap quins són els països que en tenen? Països o grups terroristes, com el cas d'aquesta secta del Japó que el va arribar... A veure, països que no han signat el conveni
em sembla que són 5, d'armes químiques, i són Síria, Corea del Nord, Egipte, Somàlia i Angola, em sembla. Clar, i això els converteix directament en sospitosos. En sospitosos, clar. Evidentment, fixem-nos que un d'aquests països és un aliat d'Occident i d'Estats Units i ha estat sempre armat per Estats Units, que és el cas d'Egipte. En canvi, Síria és, com ho va ser Líbia, que semblava que també en tenia i al final va firmar el conveni i precisament es va convertir en amic, entre cometes, d'Occident, el cas del senyor Gaddafi. Bé, els altres podríem sospitar que les tenen, perquè si no han signat és molt sospitós. És el cas de Síria. Podria ser que les tingués. Però, en canvi, sabem que les tenen altres potències perquè les han utilitzat. Per exemple, ja he dit el cas d'Israel, va utilitzar el fòsfor blanc, però també va utilitzar una arma molt sospitosa en l'atac a Gaza, que produïa, a la seva explosió, disseminava partícules d'alumini, de cobalt, que penetraven molt profundament en els cossos humans i que produïen ferides molt greus, tallaven ossos i va provocar molta mort. I vull recordar un altre cas. Va ser, crec que en el 2002, a Moscou, quan un atac terrorista d'un grup txetxè va segrestar un teatre a Moscou. Per alliberar-los, l'exèrcit rus va utilitzar una arma, que no ha dit mai quin tipus d'arma era, i va ser una bomba que va provocar 130 morts. Tots els segrestadors txetxens, més molta gent dels reens del públic que estava en aquell teatre. I mai ha dit quin tipus d'arma va utilitzar, però evidentment era una arma química. Per tant, hem de sospitar que hi ha molts països que les tenen. Aquest és el país, Rússia, que fa servir una arma química interiorment per acabar amb un segrest terrorista, en aquest cas. També n'hi ha altres, els gasos lacrimògens que utilitzen les nostres policies europees també ho són, no? Són armes químiques, i el gas pimienta, el gas pebre, que també és un gas asfixiant i s'utilitzen com a armes repressives. Comprovem una vegada més que signem tractats, els tenim, però després els estats i els més poderosos normalment són els que acaben trobant la manera de fer-s'ho. En tot cas, una última reflexió, senyor Ortega, sobre aquesta notícia que ens ha dut a tenir avui aquesta conversa, la possibilitat que a Síria es puguin estar utilitzant armes químiques. És un país que no ha signat aquest tractat, per tant és sospitós, però tenen credibilitat aquestes denúncies avui del diari Le Monde, per exemple? La veritat és que s'hauria això de corroborar, s'hauria de tenir informació molt més precisa. Oficialment s'hauria de corroborar, no? Vostès, que són dels mitjans de comunicació, saben que també s'utilitzen les informacions tòxiques, i darrerament s'està parlant molt de la utilització d'armes químiques en Síria. Obama va dir que... Perquè seria l'excusa d'una intervenció a Síria. Aquesta va ser l'excusa de la guerra d'Iraq, vull dir que tenien armes de destrucció massiva. Obama ha dit que hi ha una línia roja que no es pot traspassar, que és la utilització d'armes químiques. Després hi ha hagut informacions que diuen que tant el règim de l'Assad les ha utilitzades, i és probable, no dic pas que no, però també l'exèrcit siri de lliberació, per tant, els rebels, que també les han utilitzat. Hi ha hagut aquesta exfiscal del Tribunal Penal Internacional, Carla del Ponte, que forma part de l'equip d'investigació sobre aquest tema a Síria, i va afirmar que l'exèrcit siri de lliberació, o sigui, els rebels, havien utilitzat també armes químiques. Per tant, aquí estan sota sospita els dos. Això haurien de ser els metges, sobre el terreny, que estan dient que sembla que sí, però són informacions una mica, jo diria, que s'haurien de contrastar, perquè no és suficient que es digui. Precisament arriba en el moment en què Europa està debatent l'aixecament d'embargament d'armes als rebels. Per tant, es vol ajudar, i ja s'està dient que Estats Units, Regne Unit i França estan ajudant militarment els rebels. Que els estan ajudant exteriorment és evident, perquè si no les armes que estan utilitzant d'algun lloc arriben. Per tant, aquí estem en una situació una mica complicada. Molt bé, doncs esperem les confirmacions. Pere Ortega, coordinador del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau, moltes gràcies una vegada més per haver vingut a les notícies de les 10 per aclarir els dubtes que avui teníem sobre això, sobre les armes químiques. A vosaltres per donar-nos capiguda en aquests temes tan espinosos. Bona nit, fins una altra.